La Fira Forestock i la Fira de Rebaixes se celebren un any més a la plaça de Pau Casals i als carrers Ferran Puig i Frederic Soler. Aquestes rebaixes són beneficioses tant pels comerciants com pels compradors. Els venedors aprofiten aquesta oportunitat per oferir els seus productes a preus més reduïts i treure l'estoc de la temporada, mentre que els compradors tenen l'opció de comprar productes a preus rebaixats. Jo penso que és una bona manera per poder treure els saldos que tenim ja a final de rebaixes al carrer i que la gent vingui, passegi una estona i miri el que ens queda i que acabar de liquidar-ho tot, diguéssim. Els preus que estan rebaixats estan molt bé, el que també és cert és que estem a final de temporada, qui més qui menys té l'armari ple. Podemos nosotros, digamos, obtener unos beneficios que no hemos obtenido durante el año, ya que las cosas no van muy bien, y podemos sacarlo a la gente, ya que ellos también puedan comprar y a buen precio. Y nosotros pues intentar hacernos como dice aquí, una ayuda para seguir durante el año y poder seguir vendiendo. Y esto nos va muy bien, la verdad, porque se vende bastante bien, la gente compra mucho. Sí, pel que he vist, bueno, està bastant bé i hi ha bastanta gent i els preus, la veritat és que, bueno, el que he vist està bastant bé. Sí, sí, la veritat és que el preu està molt i molt bé i els productes són molt bons. Passa que l'economia també és justa i no podem comprar gaire, però evidentment s'ha d'aprofitar aquestes coses. Les rebaixes al carrer han estat possibles gràcies als comerciants del nucli antic del Prat i als comerços adherits al Prat Gran Comerç. Inicialment, els que van ser els pioners en fer aquest tipus de fira de final de rebaixes, Forestock, com li deien ells, són l'Associació de Prat Gran Comerç, que abarca tota la ciutat del Prat, hi ha socis de tots els eixos comercials, i posteriorment, des de Ferran Puig i Frederic Soler, van voler sumar-se, perquè també, com que tenen les característiques del seu eix comercial, permet treure els comerços al carrer i fer-ho més una festa de carrer, van decidir també fer-ho. Les botigues al carrer han estat ben acollides pels pratencs i pratenques, els quals han donat suport a la iniciativa perquè asseguren que dona vida al carrer. Hi ha molta gent, suposo que estem a començaments de mes també, però hi ha molta gent. I a pesar que han arribat de vacances, fa goig, al carrer fa goig avui. Doncs a mi em sembla fantàstic, perquè dona molta vida al carrer. És convenient veure algú perquè a vegades aquesta zona queda una miqueta morta. Les botigues ja sabem el que costa, cada dia es tanquen més que no s'obren. Aleshores et dona vida als bars i les grangetes que hi ha, però la iniciativa de treure tot el carrer, que pugi gent d'unes altres zones del Prat a veure cap aquí, em sembla fantàstica. Els organitzadors i els comerciants valoren positivament aquesta iniciativa, que els permet donar una sortida als productes d'estoc de la darrera temporada.